Defenso que he treballat un bon acord on els ciutadans de Girona hi sortiran guanyant. Aquesta ha sigut la meva prioritat i estic convençuda certament que serà així. Respecte a l'opció dels terrenys finalment escollida, jo havia expressat dubtes de la seva viabilitat i les conseqüències que en podrien suposar. Crec, com deia, que amb aquest protocol deixem per escrit la solució a alguns d'aquests dubtes que plantejàvem i plantegem un salt en el model sanitari de proximitat de Girona. Vam plantejar al departament la necessitat innegociable de reforçar l'atenció primària i d'urgències a la ciutat i, sincerament, crec que els resultats són molt positius. Per això defenso que estem davant d'un bon acord. Doncs que és històric, que és històric per al territori i per a tots els veïns i veïnes de les comarques gironines. Avui crec, sincerament, que posem fil a l'agulla per fer realitat el projecte més important per a la demarcació gironina en un horitzó segurament dels propers 50 anys.